Quan ja ens pensàvem que ho havíem vist i sentit tot, apareix el president de la Generalitat i afirma que garantirà el català a les comarques del nord, avui lamentablement subjugades a l'estat francès. Però si és incapaç de garantir el català als nostres carrers i als patis de les nostres escoles? Però si és incapaç d'impedir que l'estat espanyol ens imposi el castellà dins les aules? Però si és incapaç de mantenir-se en català quan els periodistes li demanen que faci declaracions en castellà? Vostès creuen que algú amb aquest historial realment pot resoldre o garantir res al nord de Catalunya? Però si és la persona que es plantifica davant les associacions islàmiques instant-les a no integrar-se al país? Però si és la persona que demana regularitzacions massives d'immigrants il·legals per captar el seu vot i prescindint totalment de que no tenen cap mena de vincle ni respecte per la nostra cultura, per la nostra civilització i per la nostra vida? Però si és la persona que vol reunir-se i fer taules de diàleg amb l'estat espanyol, amb aquell estat que fa 400 anys que malda per extingir-nos i assimilar-nos a la nació castellana? Ja n'hi ha prou d'acudits i de promeses, senyor Aragonès. El que necessitem és algú que defensi els nostres drets lingüístics i nacionals, algú que es comprometi a aixecar novament les fronteres de Catalunya. Si vostè no és aquesta persona, retiri's, plegui. Però ja n'hi ha prou d'ensarronar els catalans i de regalar la nostra terra al primer que passa. Ja n'hi ha prou.